Doncs ens trobem a les Madrigueres, una zona humida, un espai natural protegit que es troba al Vendrell, concretament a les platges de Sant Salvador, molt a prop de Calafell. Les Madrigueres tenen una història molt llarga, però sempre han sigut una zona humida perquè es troben tot just a la desembocadura de la riera de la Bisbal, que és una riera que recull tota l'aigua del Baix Penedès. I aquesta zona s'ha anat transformant molt al llarg de molts segles, però sobretot en els últims 100 anys ha patit molts canvis fins a arribar on ens trobem avui en dia, que és una zona que s'està renaturalitzant, que està millorant el seu estat ecològic i que doncs, s'ha lluitat molt per arribar fins aquí. Al segle XX hi va haver varis intents d'edificar aquesta zona als anys 50 i després als anys 80, amb tot aquest boom de construcció que hi va haver a la costa catalana i a la Costa Daurada encara més exagerat, però per varis motius, com pot ser, per exemple, que és una zona humida i que, per tant, quan plou és una zona que reté molta aigua, que s'inunda, es van parar aquests projectes. Als anys 50, quan es va veure que era una zona humida que passava a la riera, es va desviar la riera. Abans la riera creuava l'espai en diagonal, ara aquest curs s'ha modificat i a la desembocadura queda una banda de l'espai. Però després de fer aquesta modificació vam veure que igualment s'inundava i va quedar tot aturat. Als anys 80 torna a haver-hi una altra proposta d'edificació i aquí és on neix la nostra entitat, el grup ecologista del Vendrell i el Baix Penedès, el GEVEN, que ara treballem en custòdia en aquest espai per protegir-lo, naturalitzar-lo i fer tot el seguiment de fauna i flora que hi ha. I és un grup de veïns, tant del Vendrell com del voltant, que detecten el potencial ecològic que té aquest espai. I és que avui en dia, sort que es va fer aquesta protecció perquè és l'última finestra oberta al mar del Baix Penedès. No queda cap altre tram de costa que no estigui edificat, que no tingui un passeig, que no tingui aquest tall de connectivitat entre el que és l'ecosistema de platges i les zones més forestals de dins de la comarca. I és que una cosa molt important que té les Madrigueres és que en molt poc espai, són unes 30 hectàrees de superfície, tenim una gran diversitat d'hàbitats que van canviant d'una manera molt gradual, per tant ens permet veure aquesta transició d'ecosistemes i aquests ecotons com es troben entre ells, no? Com els ecosistemes interaccionen, aquests diferents hàbitats interaccionen i un dels primers ecosistemes que trobem doncs és tota la zona dunar, tota la zona litoral i la zona de platges, que és on ens trobem ara i que és una petita mostra de com haurien de ser moltes de les nostres platges si l'ésser humà no hagués intervingut tant. Aquí trobem, per una banda, la zona més propera al mar, que és una zona sorrenca que té petites restes de matèria orgànica que venen de dins del mar, petxines, closques d'invertebrats, etc. I després trobem una zona dunar bastant ben estructurada, que s'està formant des de ja fa uns anys i que està plena de vegetació. I això és molt positiu, perquè és una manera de frenar aquesta pèrdua de sorra quan tenim temporals, quan hi ha tempestes, quan l'onatge entra una mica cap endins, doncs tot això ens permet mantenir l'estructura de la sorra, de la platja i evitar també que aquesta sorra entri més cap a dins. Una de les coses per les que més treballem és per ensenyar a la població, per ensenyar a la gent de que les platges també són ecosistemes. Són espais naturals, igual que un bosc o igual que un prat. Per tant, una platja amb vegetació no és que estigui bruta, sinó que és com hauria de ser o com haurien de ser totes les platges. Platges ben naturalitzades, ben estructurades, amb una zona de dunes que permeti retenir tota aquesta sorra quan hi ha temporals, quan hi ha tempestes, quan el mar entra cap a dintre, que no desapareguin, que no s'erosionin tant aquestes plantes, aquestes platges,
i que per tant tenir tota aquesta estructura de dunes que aquí a les Madrigueres podem veure que a poc es van creant i van madurant, ens ajuda a tenir unes platges, entre cometes, sanes. A banda, també són un hàbitat molt important per moltes espècies que estan molt adaptades a totes aquestes condicions extremes que presenta la platja. Salinitat, molta salinitat, altes temperatures, poca ombra, molt de vent en molts casos, un sediment que és molt lleuger i per tant costa molt mantenir-se fix en un punt quan parlem de vegetació i que per tant són espècies que han anat evolucionant amb aquests ecosistemes per viure perfectament en aquestes condicions. En aquest cas, per exemple, trobem el lliri de mar, el carp marí, que són plantes que podem veure per aquí darrere, i que són plantes que fixen les dunes, és a dir, que amb les seves arrels, un cop la duna ja s'ha consolidat una mica, creen encara molta més estructura. I aquest hàbitat, aquesta estructura vegetal, és ideal per moltes altres espècies de fauna. Una d'elles, i podríem dir que potser és una de les estrelles de les Madrigueres, és el corriol camanegre, que és una espècie d'ocell limícola, molt petitó, molt maco, que tenim la sort de tenir a les platges del Vendrell i d'altres punts de la Costa Daurada. És una espècie que es troba amenaçada, principalment per la pèrdua d'hàbitat, necessita viure en zones dunars ben estructurades i després també per aquesta pressió humana que pateixen les platges, la presència de gossos, la presència d'altres espècies com poden ser gats ensalvatgits, es diu en català? Gats salvatges, silvestres. Silvestres, no? Bueno, gats, diem gats i ja està. Doncs això, la presència de gats, entre d'altres pertorbacions que hi ha a la platja. El següent hàbitat que trobem després de les dunes és una zona de llacunes més aviat litorals. Són llacunes que tenen entrada d'aigua salada de tant en tant i això és propi d'aquests ecosistemes, ajuda a regular-los, però a més hi viuen espècies que estan molt adaptades a aquests canvis de salinitat, aquests canvis de quantitat d'aigua que hi ha a les llacunes són molt variables i per tant les espècies que hi viuen són molt diferents de les que hi ha a la platja, però també molt diferents de les que trobarem a les llacunes interiors. A la zona de les Madrigueres hi trobem en total 5 llacunes. Totes elles han sigut construïdes o creades, més aviat, pel GEVEN des del 2016, que es comença aquest procés de renaturalització a l'espai. S'han anat construint en diferents etapes diverses llacunes. En trobem 3 a la banda més propera al mar. Són 3 llacunes que, a més, a nivell de forma, a nivell de profunditat i també a nivell de quantitat d'aigua que els hi arriba, són molt diferents entre elles i això és ideal perquè en cada una d'elles trobem espècies molt diferents, tant de flora com de fauna. I després a la zona interior trobem 2 llacunes més, una de molt gran que es va construir el 2016 i després es va fer una ampliació cap al 2020-2021 i després l'última que s'ha creat el 2025, que veurem després que és una llacuna molt nova, amb un procés de successió encara molt jove, com si diguéssim, i que també tenen característiques molt diferents entre elles. Les llacunes interiors no són salades, no hi entra aigua del mar, per tant, l'ecosistema que trobarem és molt diferent i l'aigua que tenen és del nivell freàtic. Com que és una zona humida, com que tenim la desembocadura de la riera molt a prop, el nivell freàtic que tenim aquí a les Madrigueres és molt elevat i, per tant, a la mínima que excavem una mica ja surt aigua. Això permet que aquestes llacunes tinguin unes dinàmiques molt més naturals perquè no necessiten gaire intervenció, ja que l'aigua per si mateixa es va mantenint molt estable.
A les llacunes que ens trobem ara, aquesta d'aquí concretament és la més salada. En aquesta, mínim un cop, 2 l'any, quan ve un temporal i entra aigua i es va mantenint el nivell en base al que plou, en base a l'evaporació que hi hagi. Per tant, ara ens trobem en un moment que fa molt que no ha plogut, que hi ha entrat aigua de mar i que fa molta calor. Per tant, la trobem molt salada. Això variarà molt les espècies que hi podem veure. Una d'elles que creix aquí i que li encanta aquest espai és la salicòrnia, que és una planta típica d'aquests ecosistemes bastant salats. El seu nom ja ho diu, salicòrnia. És una planta molt adaptada a un sòl amb molta sal. Té moltes estratègies per poder retenir aigua i diluir aquests efectes que produeix la sal. Però no tot són espècies que ens agrada tenir o que són positives, sinó que en aquesta llacuna també hi trobem una espècie que no és tan agradable de trobar. És el cranc blau, és una espècie que és exòtica i que malauradament es troba en molts punts de la costa catalana. Aquí a les Madrigueres la trobem a la desembocadura de la riera i en aquesta llacuna d'aquí perquè hi entra l'aigua del mar. L'estratègia d'aquesta espècie és alliberar les seves larves, es queden en el mar i quan entren llevantades, quan aquesta aigua del mar entra cap a dintre de la llacuna, és quan aquestes larves entren dintre i llavors els adults es desenvoluparan aquí amb total normalitat. Quin és el problema d'aquesta espècie? És una espècie molt depredadora i des que han entrat en aquesta llacuna en concret hem detectat que la vegetació ha variat molt, ha decrescut molt la quantitat de vegetació aquàtica i això també hem vist que ha canviat molts paràmetres de la llacuna i per tant també ha afectat a les espècies autòctones que hi viuen. A les Madrigueres trobem diverses espècies exòtiques. Al final ens trobem a la desembocadura de la riera, que és un lloc... Les rieres sempre són llocs que transporten moltes coses, tant com llavors de les plantes com animals que es van movent per tot el traçat de la riera. I aquí a les Madrigueres trobem tortuga de Florida, que es troba a la desembocadura i a les basses interiors. Trobem també, com dèiem, cranc blau, que es troba en aquesta llacuna d'aquí, i després algunes espècies també de flora invasora, com pot ser la cortadèria, el plomall de la pampa. Hi ha molt de creixement també de canya americana, tota la zona de la riera i en alguns punts interiors. I, per tant, una de les altres tasques de l'entitat és treballar per erradicar o almenys controlar al màxim aquestes espècies exòtiques, invasores, que tenim a l'espai i que posen en risc l'equilibri dels ecosistemes. Aquesta és la llacuna més nova, és la que s'ha creat el 2025 i, per tant, podem veure com s'està a poc colonitzant per vegetació. No s'hi ha plantat res, o sigui, tot està sortint de manera natural i, per tant, també podem veure quines espècies són les primeres que arriben a l'espai, com es va transformant amb el temps. També ho podem veure amb les espècies animals que hi trobem. I és que aquí, sobretot, hi trobem ocells aquàtics. Abans veiem un cames llargues, ànecs collverd, fotges, polles d'aigua, cabussets. Hi ha tota mena d'avifauna que ve a fer parada aquí. I és que una altra cosa important de les Madrigueres és que, com totes aquestes petites zones humides que trobem al llarg del litoral, són ideal per la migració dels ocells com a estació de parada. És un punt per descansar, per alimentar-se, per recuperar forces i alguns que s'hi troben molt còmodes, com bernats pescaires o altres espècies, fins i tot s'hi queden ja per tota la temporada a passar l'estiu o fins i tot durant tot l'any estan per aquí. Per tant, és un lloc ideal per veure ocells. És per això que a l'espai hi trobem 2 observatoris,
Aquest és un, i a l'altra llacuna interior n'hi ha un altre, i en aquests observatoris doncs, ens permeten veure amb tranquil·litat tota aquesta fauna que trobem a les llacunes. Quan venim a un observatori, què hem de fer? Doncs sobretot, molt de silenci, perquè encara que ens sembli que estem lluny i que no molestem, en realitat els ocells estan molt atents a tot el que passa i per tant a la mínima que senten un soroll o que veuen qualsevol cosa estranya, s'espantaran i marxaran. Per tant, sobretot silenci, tranquil·litat, i una altra cosa molt important a tenir en compte és que l'estructura dels observatoris està feta perquè se'ns vegi el mínim possible. Per tant, quan mirem per les finestretes, intentar no treure braços, no treure objectes prismàtics, càmeres, molt més enllà del forat, perquè llavors perd aquest efecte de camuflatge que té l'observatori. I, òbviament, doncs, mantenir-lo net i tenir respecte per la infraestructura i per l'espai. A banda dels observatoris, les madrigueres compta doncs, amb una sèrie de camins i d'infraestructures per a aquest ús públic, perquè a banda de ser un espai natural, doncs, també és un espai d'educació ambiental, un espai per apropar la natura a la població i per donar a conèixer que en una zona molt petita podem trobar una gran diversitat de moltes espècies diferents i que viuen al costat de casa nostra, que no cal anar-nos-en molt lluny per veure coses molt xules. Aquest és un dels altres espais típics de les madrigueres, una zona més arbustiva, una zona més agrícola, i és que abans les madrigueres estaven composades pràcticament a la seva totalitat per camps. Hi havia molta diversitat de cultius, tant vinya, secà, com algunes zones més humides, algunes zones amb cultius més humits. I tot això també ho intentem conservar perquè una de les coses positives de l'espai és que té aquest mosaic paisatgístic que tant ens interessa per la biodiversitat. Tenim zones molt obertes, com la que tinc aquí darrere, que és magnífic per tota una sèrie de fauna. Doncs podem parlar des de rapinyaires nocturns, que els encanten aquestes zones més obertes, herpetofauna, rèptils, per exemple, que també troben en aquestes planes més obertes doncs, zones on fer insolació. I després també a la primavera, quan és època de flors, trobem una gran diversitat de pol·linitzadors que també gaudeixen molt d'aquests espais oberts. Per tant, una de les activitats que fem i en la que treballem dintre de l'espai és conservar zones sense gaires arbusts que no comencin a tancar-se i per fer-ho estem introduint, tot just ara hi estem treballant, pastura. La idea d'aquesta pastura és que sigui una eina més de gestió, una mica un substitut natural, com si diguéssim, de les màquines, per no haver d'entrar en desbrossadores o fins i tot amb tractors en zones que s'hagin tancat més, sinó que siguin els propis animals que ens ajudin a mantenir aquests espais més oberts per potenciar tota aquesta fauna i flora que també ens interessa tenir. Aquest maneig el farem amb un pastor d'aquí del Vendrell, de fet, dels últims pastors que queden a la comarca, per tant, també és una manera de potenciar aquest ofici que cada cop queda més abandonat, i seguint doncs, unes pautes tenint molt en compte les necessitats de cada espècie i de cada hàbitat. La idea és que les pastures, tant les plantes com els animals, han coevolucionat durant els anys i per tant estan molt adaptades també al pas dels herbívors i això d'alguna manera també potencia certes plantes com les gramínies, per exemple, doncs estan molt adaptades a aquesta herbivoria i això també fa que s'impulsi l'ecosistema des d'una manera diferent a la que no seria si no hi hagués aquesta pastura. Per tant, d'aquí molts poquets mesos doncs, començarem a introduir aquest ramat d'ovelles a l'espai de les madrigueres.